Buenas a tots, aquí has tocat en un nou episodi de l'univers de Minecraft i aquest cop en comptes d'anar cap a un planeta anirem a aquest planeta, asteroide o lluna que vam veure en els episodis anteriors i que la veritat tinc curiositat per saber ara què hi haurà, així que anirem cap allà, aviam si ho faig bé, sí, cap aquí, aviam aquí... Torch! M'he equivocat de tecla! Aviam, això és així, així, i tecla, tecla, tecla. Bueno, serà una miqueta lent, però el bo sempre s'espera, no? Aviam, vinga, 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 ràpid. Home, no crec que hi hagi gran cosa, no? Sembla que sigui de sorra d'ànimes a l'asteroide aquest. Aviam. Quan queda? Sí, veus? Allò és sorra d'ànimes. Anda, un forat! Bueno, vinga, va, som-hi, que si no se'ns acaba el temps. Ti-ti-ti-ti-ti. Jope, que lent, prefereixo el creatiu. Però no puc. Vale, sa mare... Fantàstic! Quin file més horrorós que acabo de fer. Fantàstic. Neh, a pasta fang. D'acord, m'encanta quan faig pífies d'aquestes en els vídeos perquè... No m'has res, no m'has res, eh? Vale, hop. Nope. Que va per aquí, ara. M'encanta quan faig pífies perquè... Ai, m'he equivocat per un puntet. Bueno, és igual. No, si és que... Caso amb l'olla, aviam. Aquí. Aviam. Ara, aquí. Fem aquí això. Heu sentit això? Hòstia, un portal! Mital! Ahí va! Hòstia, tindria que haver fet... Així... Va sortir, no? Encara que no sé el seu portal, em portarà el lloc. Hòsties... Bé, som-hi, va, a l'aventura. Sabem que hi ha una dimensió perduda. Casum d'ena. Estic quedant sense pedra i sense res. Hòstia, què hauria de fer? No, és igual, anirem al planeta. Jo ho deixarem per un altre dia, jo. Doncs, en fi, aniré al planeta Urà. Uranus. Anus. Bueno, és això, el planeta Urà, hem vist que hi havia un forat allà, o sigui que... Aviam què hi haurà. Monstres, segur. Però vaig armat. Vale, ara un altre cop això. Si no us fa res, ho tallaré, perquè si no el vídeo dura massa i com que tinc limitació de vídeo, malament rai. Bueno, doncs ja estic aquí. Com esteu sentint, hi ha monstres per aquí que ja estan tocant els nassos. I no m'agrada. Aviam. Val, fantàstic. Això és el que odio més. Val, no hi ha cap més entrada. Fantàstic. Hòstia, no, per aquí no. Aviam. Fem un forat aquí. Arr! Que collons! Merdes!
Bombi! Xupa del col. Merda! Nah, que m'he cansat, adeu. Bé, com ja esteu veient, m'he aconseguit una espasa de ferro perquè m'he cansat de tot i he anat a picar minerals al cinturó d'asteroides i he trobat suficient ferro com per fer-me una armadura decent i ara sabran el que és la meva venjança. Fora aquí! Ara, he aconseguit els meus objectes. Hòstia, però no pots... Perquè hi ha tanta gent allà. No! Jerónimo! Un creeper ha fet volar pels aires. M'estic cansant, em ficaré al creatiu i quan m'he cansat m'he petat la porta perquè no se m'obria. Me cago en tot. Redeu! Què faig? Per què em maten tots? Estic per ficar-me en pacífic! Adeu, caso amb tot... Bé. Ara m'he cansat, va. Prou de vídeo. Se m'han anat les ganes de qualsevol cosa. Només pots dormir de nit, doncs mira, ala. Un, dos, el jacuzzi. Ala. Apa, està fang. Apa, adeu, gent.